Benvinguts emprenedors i emprenedores. En aquest vídeo aprendrem a fer pressupostos. El pressupost és el document i l'oferta comercial que fem al nostre client. Per tant, ha d'incloure tota la informació de l'operació. Raó social, CIF, data, número de pressupost, descripció del producte, quantitat, preu, descompte, tipus d'IVA i, sobretot, la vigència del contracte. Comencem! Seleccionem pressupostos i no pressupost. Indiquem el client. Seleccionem la forma de pagament. I a les condicions indiquem la vigència del pressupost. En aquest exemple, l'oferta inclou un pot de pintura, una rasqueta i 5 hores de mà d'obra per pintar el menjador. Enregistrem i ja ho tenim. Per a imprimir el pressupost, anem a opcions i seleccionem. També el podem enviar per correu electrònic. En el següent camp podem classificar l'estat del pressupost i una vegada sigui acceptat, polsant el botó, automàticament podem generar la factura. Confirmem la forma de pagament i enregistrem la venda. Ja ho tenim. Així de fàcil i ràpid. Visita la web de Factucat i prova l'aplicació sense cap cost.